Ascendeixen a més de 1.200 els casos positius per coronavirus arreu de l'Estat. D'aquests, 9 són greus i més d'una trentena han rebut l'alta mèdica. En aquests moments ja hi ha casos positius a totes les comunitats, excepte Ceuta i Melilla. Madrid, País Basc i La Rioja són les tres regions amb més persones amb Covid-19. Avui, hora baixa, Sanitat ha anunciat la mort de dues persones majors a Catalunya. Un home de 97 anys i una dona de 88, positius en Covid-19 i que patien altres malalties patològiques associades a problemes respiratoris. D'aquesta manera, fins al moment, hi ha 28 morts associades al coronavirus a Espanya. Segons dades del Ministeri de Sanitat, la mitjana d'edat és de 85 anys. A Espanya, el focus del coronavirus se centra en la Comunitat de Madrid i el País Basc. Per tal de contenir l'expansió del virus, el govern basc ha ordenat el tancament durant 15 dies de tots els centres educatius de Vitòria. També estudiarà cas per cas tots els esdeveniments esportius i culturals on es puguin concentrar més de 5.000 persones i recomana a tota la població del País Basc vigilar la temperatura dels infants abans d'anar a escola i limitar les visites a les residències de gent gran. La Comunitat de Madrid també s'afegeix a la restricció de les visites a les residències i el govern ha ordenat el tancament de tots els centres educatius a partir d'aquest dimecres. Ahora mismo estamos hablando de dos zonas de riesgo, por lo tanto, valorar medidas específicas mucho más allá de las que se pueden proponer se tienen que centrar en estas dos zonas de riesgo. No tiene ningún sentido proponer medidas que no van a ser implementables. El president del govern ha presidit avui la reunió de la Comissió de Seguiment del Coronavirus i ha anunciat que es programarà una reunió interministerial cada dimecres i dues reunions cada setmana amb les comunitats autònomes per coordinar la resposta al virus. Seguimos reforzando un marco estable de coordinación, clave para la eficaz gestión de esta crisis. Coordinación que se fundamenta bajo criterios que tienen que ver con la previsión, con la gestión, con la anticipación y también con la comunicación. Pedro Sánchez ha anunciat un paquet de mesures en coordinació amb els agents socials per pal·liar l'impacte econòmic del Covid-19, que faran públic a partir de dijous.